La Jèssica és una de les 5 artistes de circ que protagonitzen Garbuix, l'espectacle del 20è circ d'hivern de l'Ateneu Popular Nou Barris. Tal com indica el nom, Garbuix és una mescla de situacions sense sentit, amb molta comèdia i amb la voluntat de traure públic de totes les edats. Volíem buscar la part irracional nostra a l'hora de crear i del públic, no? Que no es plantegi res i sobretot que li serveixi per desconnectar del món. He vist algú que, no sé, estaven jugant, és el plaer de jugar, no? De jugar per jugar. I desconnectin i després sortint una mica més contents de lo que han entrat. Yo hago un personaje cómico, sé un poco de muchas disciplinas diferentes, ¿no? Hago un poco de patines, un poco de pelota, hago un poco de verticales, acrobacia, caídas, y entonces cuando me ofrecieron esto era un poco, ¿estás preparada para hacer lo que sea? Y dije, claro, adelante. El Circ d'Hivern és la producció més important que l'Ateneu du a terme durant l'any. Amb gairebé 40 anys d'existència, és el primer equipament municipal de la ciutat que va ser gestionat pel veïnat després de l'ocupació de la planta asfàltica amb l'objectiu de crear un espai obert amb tot tipus de manifestacions culturals per a totes les edats. Aquest va ser l'embrió, la idea original, i de fet es manté fins a dia d'avui, tot i que ara l'Ateneu és un equipament municipal, o sigui, depèn de l'Ajuntament de Barcelona, però la seva gestió la continua portant l'associació Ovidor de Nou Barris, que va néixer d'aquelles assemblees de l'ocupació. La manera de treballar participativa i amb molta base social d'una manera comunitària, que era una mica el que llavors es volia fer, es continua mantenint a dia d'avui. L'Ateneu Popular Nou Barris ha rebut recentment la medalla d'honor de l'Ajuntament en reconeixement de la seva tasca. Cada any hi participen unes 30.000 persones que l'han convertit en un referent en matèria de circ al barri i arreu de la ciutat. Ateneu és popular perquè està obert a tothom i és de Nou Barris. I això marca l'essència i marca la cosa intrínseca de com es funciona. L'Ateneu no tindria sentit sense Nou Barris, diguéssim, i ens agrada pensar que també Nou Barris no seria el mateix si hi hagués l'Ateneu.